llicenciat en belles arts, doctorat en romànic medieval. I ara estic formalment aturat esperant ser contractat. Què faré? Soc fruit d'un sistema que no sap què fer. Els estudiants que no siguin banquers o de línies. No vull quelcom temporal, sols pretenc tenir un jornal. Tres quartes parts del total en un pis de protecció oficial. Què faré si em fa por entrar a l'ETT? I acabar o en un pis de l'Eixample de Porter. De xicota no em vull parlar, no per res, però és que no la podria finançar. Els gronxadors
ja no és Babel, doncs té un anel, vol tocar el cel, menjo un caramel, bus de beixamel, se li arissa el pèl, des d'un gratacel. Quan la violant menja un croissant sobre un elefant, sempre va endavant, és la tripulant d'una nau errant, no vol fer-se gran, tampoc demana sentit que Ítaca era el viatge. Plausible. Havia llegit que un no arriba mai a Ítaca. Lògic. Ara veig que com més va, més queda. Si ho arribo a saber, tot hagués estat igual. Era el 1990. Vaig trencar una relació i un dia que estava al zoo vaig fixar-me en un os panda. 1991, corprès per tal l'experiència i sense tenir reconsciència em vaig fer amic d'un os bru. 1992, estava avorrit a casa i conscient de la meva traça els vaig tornar a trucar tots dos. No, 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 no.